Advocat de professió i polític per vocació, Manuel Carrasco i Formiguera es va mantenir fidel als seus ideals fins a l'últim moment. Catalunya i la seva ànima democristiana van centrar la seva trajectòria personal i professional, primer com a líder d'Unió Democràtica i després com a regidor, conseller i diputat al Congrés durant la República. Amb l'esclat de la Guerra Civil, Carrasco es va veure atrapat entre dues aigües, perseguit pels anarquistes per la seva ideologia cristiana. Finalment va ser detingut per l'exèrcit franquista i executat per catalanista el 1938 al penal de Burgos. El dia de l'ingrés la primera vegada a la presó de Burgos, el 1923, diu que la independència de Catalunya és el meu suprem ideal d'aquest món. Aquest és l'ideal que guia tota la seva activitat política fins al final. Justament el dia en què es compleixen 75 anys de la seva mort i amb el castell de Montjuïc com a taló de fons, s'ha recordat la seva figura, que avui és més vigent que mai. Nosaltres fa 75 anys vàrem perdre un polític, un activista, un ciutadà i un pensador excepcional. És des d'aquesta profunda emoció que com a alcalde us vull dir que la seva mort no va ser en va. Els valors de fidelitat en el país, de compromís social, de compromís ètic, són valors que més que mai avui el país necessita, i són valors que en temps de dificultat, com els que estem vivint, i d'esperança, hem de prendre com a exemple. L'exposició es podrà veure fins al 30 de juny i recull documents històrics, objectes personals i fotografies que la família Carrasco ha salvat de l'oblit.